I continuem amb informació que ens arriba des de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies per a contar-los ara que després de l'Assemblea General celebrada el passat 4 d'octubre hi ha hagut noves incorporacions a l'organigrama de l'entitat municipalista. Així, una d'aquestes noves cares i també noves veus que tindrem al nostre espai és la de Diego Gómez, el nou vicepresident de la Federació, i a qui donem la benvinguda. Molt bon dia. Hola, molt bon dia. Doncs com va ser aquest nomenament? Què és el que sent ara estrenant aquest càrrec? Bueno, bé, jo crec que va ser fruit d'un pacte de consens entre tots els partits polítics que formen part de l'espectre electoral sorgit de les eleccions de maig. La formació de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies en si és un organisme, diguem, col·laboratiu, no és un organisme de decisió política, no? Però crec que sí que és important que com a ens de col·laboratiu i de suport al municipalisme, pues que n'hi hagi un consens per a anomenar d'alguna forma qui és el president, qui és el vicepresident, qui és l'equip de gestió i la junta rectora de la federació. És important que n'hi hagi aquest consens en uns moments tan complicats a nivell de la política del nostre país, en el sentit d'aquesta manca de diàleg, de consens, etc. Jo crec que ha marcat molt bé, perquè els alcaldes tenim aquesta... Jo crec que en l'ADN ve el tema de la necessitat de la convivència, del respecte i d'arribar a acords. I fruit d'aquest acord va sorgir que, com a representant de Compromís i com a alcalde d'una de les ciutats on governa Compromís, tinga d'alguna forma aquesta responsabilitat dintre de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Una responsabilitat que a més ja coneix bé perquè vostè és també l'alcalde d'Alzira. Sí, bueno, es que esto es lo que estaba comentando, es a dir, la experiencia municipal és d'un treball molt diari, molt de cos a cos, sempre ho diguem, no? Però és així, els alcaldes, els regidors són d'alguna forma el front polític que està més a prop de la ciutadania. No ho dic com a front ni com a muralla, tot el contrari, si és la porta d'entrada de la gestió de la participació. Hauríem d'entendre-lo així, no? Nosaltres en la nostra senyera d'Alzira, junt a l'àmbit de l'escut de Quatribarrat de la Corona d'Aragó, apareix una clau en la conquesta del rei Jaume I. La clau del regne en el sentit de la clau de la col·laboració directa d'obrir el regne, d'obrir les possibilitats d'enteniment, no? Jo crec que això marca molt a la ciutat d'Alzira, marca molt a aquest alcalde en el sentit de la necessitat de col·laborar, no? Jo sempre he dit, i ara me reafirme, que possiblement si el president del govern espanyol hubiera estat d'alcalde, possiblement s'entendria millor la política i n'hi haurien consensos i n'hi haurien acords. Està clar que el municipalisme valencià està donant un clar exemple de què és el diàleg i de com es poden arribar a acords, i el seu nomenament és un d'ells. Jo crec que aquesta és la línia d'actuació. És a dir, n'hi ha tota una sèrie... A mi m'agrada parlar no de problemes, sinó de reptes, reptes de futur, reptes a nivell del treball del municipalisme per a d'alguna forma avançar després de més de 40 anys de la Constitució i de la creació de l'Estat de les Autonomies i del municipalisme com a referent. Recordeu que immediatament hi hagueren eleccions municipals, etc., a partir de l'any 78, l'any 82, etc. Tota aquesta línia d'actuació crea la necessitat de que l'estructura més a prop de la ciutadania, que és els ajuntaments, tinguen els recursos i tinguen les possibilitats. És a dir, tenim una estructura organitzativa de l'Estat, passant per ministeris, passant després per generalitats, governs autonòmics, diputacions, conselleries. Al final arriba el que arriba als ajuntaments. Jo crec que els ajuntaments hem de reivindicar la nostra actuació i la nostra validesa en referència al tema d'infraestructures, inversions,
gestions educatives, gestions dels drets socials de les persones, i tot això està, torna a repetir, dintre de la idiosincràsia que tenen els ajuntaments. El que existisca una Federació Espanyola de Municipis i Províncies, de forma consultiva o en diferents autonomies com la nostra, no significa que no tinguem la importància de referent del tema municipal. I com tu has dit, al País Valencià estem donant un exemple de que els municipis estem rebaixant deute, estem gestionant els pocs recursos que tenim, estem intentant canviar els models de les ciutats, estem mirant de construir ciutats de futur del segle XXI, estem arraconant tot el tema de les corrupteles i estem col·locant la transparència en la base del treball diari dels ajuntaments. Jo crec que això necessita una espenta important que ha de passar per un àmbit no sols del treball de col·laboratiu, sinó també legislatiu. És a dir, necessitem lleis que faciliten aquest treball. No podem continuar en la llei del sostre de gasto que ens diu que tenim que estalviar diners per pagar deute. Bueno, i els ajuntaments que tenim molt poc de deute i no podem endeutar-nos per a poder fer més coses en els nostres ciutadans, perquè te diu que no, que el senyor Montoro va dir en el seu moment que la situació era, bueno, que miren el deute d'altres circumstàncies, d'altres situacions. Sí. Bueno, un poquet, per a que s'atenga que el treball des de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies que puga fer un alcalde com el d'Alzira, pues realment és molt ínfim si no entrem en una gestió molt més de xarxa, molt més d'ajuda dels ajuntaments que són més grans en els ajuntaments que són més menuts. Hi ha un problema, que és el problema ja s'ha plantejat en el Botànic 2, el tema del despoblament de l'interior dels pobles, no? I aquest tema també tenim que treballar-lo. I l'única forma de treballar això és perquè hi ha un posicionament col·laboratiu d'ajuda dels més grans als més menuts. I suposo serà aquesta la seva línia o les polítiques que volen aplicar enguany, no? En aquesta legislatura, el treball en xarxa. Un exemple també com aquesta xarxa d'emissores municipals valencianes que estem portant endavant aquest programa. Això és una bona pràctica, una pràctica d'èxit, i que aquesta visió també, per exemple, en la Mancomunitat de la Ribera Alta, on està jo treballant, colze a colze, en tots els municipis de qualsevol color, pues la gestió del tema de serveis a la ciutadania i d'estalviar recursos i de coordinar-se, això és fonamental, i de fer coses conjuntes. Per exemple, el tractament dels vectors de la mosca i del mosquit tigre, de la mosca negra i del mosquit, això s'ha coordinat. El tema el tema del refugi d'animals, intentar mirar a veure com donem eixida al tema de la protecció dels animals, o, per exemple, el tema de la replegada de residus, o el tema, per exemple, de la gestió de l'aigua. Tot això són recursos importants, o el tema de la cooperació d'ajuda solidària a altres pobles del món, no? En una situació on la immigració, les necessitats són comuns a tots els pobles del món. Jo crec que aquesta és la visió, és a dir, sempre ho hem dit, actuem des de lo més pròxim, des de lo més xicotet, des de la realitat més propera, per a sentir-nos d'alguna forma col·laboratius i ciutadans d'un món que ja ho sabem que cada vegada està més complicat. Canvi climàtic, situació del tema de les migracions, com estava dient, el tema de l'economia, el tema dels nostres productes, de la nostra visió identitària, tot això ha d'estar en l'ADN del municipalisme, i jo crec que la nostra missió des de Compromís i com a alcalde de Compromís és aportar a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies la nostra visió col·laborativa d'ajudes als ajuntaments, de formació als regidors i als alcaldes. En tota aquesta línia d'actuació hem de consensuar i hem de treballar en conjunt. Com tu dius, crear bones pràctiques que creen xarxes col·laboratives en els ajuntaments. No voldria acomiadar aquesta entrevista sense saber quin seria el seu objectiu primordial o principal. Acaba d'estrenar el càrrec fa pràcticament un mes del nomenament. I quin seria l'objectiu que d'ací 4 anys li agradaria haver acomplit? Bueno, pues jo lo que voldria és que la gent, almenys que la gent reconeguera que és la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i que tinguera una utilitat, i sobretot que la gent que entenguera
que des dels ajuntaments podem fer moltíssimes coses d'ajudar-nos uns als altres. És a dir, ja està bé, perdoneu, d'aquesta rivalitat entre els pobles. Recordeu, i això és d'alguna forma està dintre del tarannà dels pobles, no? Això de fer arca, uns pobles en altres, tirant-nos pedres d'un costat a l'altre del riu, no? Sí. Això és una qüestió del segle XIX, del principi del segle XX. Estem ara en una realitat de que o són col·laboratius, s'ajudem en projectes comuns, i l'objectiu en infraestructures, en problemes d'inundabilitat, en problemes de gestió, tot això, o són capaços de visualitzar que la Federació Valenciana de Municipis i Províncies està al servei de tots i cadascun dels ajuntaments, o al final, bueno, pues serem això, una mera estructura burocràtica més de l'administració, i jo el que voldria és traslladar la poqueta experiència que tinc i humil experiència com a alcalde de la nostra ciutat d'Alzira, hacia la Ribera, pues traslladar-la a la federació en aquest sentit, de donar un caliu, una visió d'això, de que si el president del govern fora un alcalde, possiblement tindrien govern en aquests moments i no havien tingut que anar a unes altres eleccions. Doncs Diego Gómez, alcalde d'Alzira, vicepresident de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres avui. Esperem tornar a escoltar-lo molt prompte, que de segur que sí, i sobretot esperem ajudar-los també nosaltres des del nostre altaveu per a contar tot el que fa la Federació, que no és poc. Sí, la veritat, jo vaig a continuar seguint alcalde del meu poble, de la meva ciutat. Lo de la vicepresidència de la federació jo crec que és una qüestió molt més honorífica, però cal treballar. I sí, prompte se sentirem, crec recordar que la federació va organitzar unes jornades en Montanejos per a parlar d'aquest tema que estava dient ara en el mes de novembre, crec que és el 15 i el 16, per a parlar del tema del despoblament de l'interior, de com ajudar-nos entre els pobles per a, d'alguna forma, analitzar la problemàtica que tenim en el tema d'aquests xicotes pobles que són abandonats. Doncs ben pendents d'aquest i altres temes d'actualitat de la Federació quedem nosaltres. Moltíssimes gràcies per haver estat avui ací. Moltes gràcies i bon dia.